Aquest dimecres, 12 de febrer, es va presentar a l'Ajuntament de Roquetes el repte solidari de trail Non-Stop Aliments, el Camí de l'Esperança, on 16 esportistes catalans i bascos recorreran 600 quilòmetres en benefici de la Fam No Fa Vacances, del Banc dels Aliments. Ivan García, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Roquetes, donava d'aquesta manera la benvinguda als organitzadors. Bueno, bona tarda a tots i benvinguts a Roquetes en aquest acte de presentació del repte solidari que volen dur a terme estos tres fenòmens acompanyats de 14 fenòmens més, atletes d'arreu de l'estat espanyol. És un repte solidari per a recaptar aliments i en l'ajuda del Banc dels Aliments. Aquí tinc a Òscar Olgaray com a representant del Banc dels Aliments. Tenim els atletes Marc Fernández com a impulsor de l'event, Albert Giné, que és l'atleta local, i Elena Ferreres, una atleta del Regués, en nom reconegut. El repte és bastant important, consisteix en córrer o desenvolupar 600 quilòmetres de distància en una setmana de temps, amb un desnivell de 21.000 metres de desnivell acumulat. És un repte dur, se preveu intens. Han triat la millor època de l'any, que és el mes d'agost, cosa que encara fa més dur el repte, i no res de bé. Per part de l'Ajuntament de Roquetes, molt contents de que hagin escollit Roquetes per a fer la presentació, per a que el repte s'acabi, i esperem que de forma satisfactòria per a tots els participants s'acabi aquí Roquetes mateix el dia 29 d'agost, coincidint amb el nostre tradicionarius, que serà dia de festa major. I res més, agrair-vos el fet de pensar en Roquetes i desitjar-vos tota la sort del món. Bueno, primer que res, agrair-vos a tots els mitjans sempre el suport que ens doneu a totes les iniciatives que impulsem des del Banc dels Aliments, i un cop més dir-vos que necessitem la vostra ajuda, perquè aquests atletes d'aquí estan molt animats, tenen moltes ganes de tirar endavant este repte, que per a mi és increïble la força de voluntat que hi posen, i estic segur que els sortirà molt bé i que realment recollirem molts aliments, però clar, també necessitem que la cursa es pugui dur a terme en garanties, necessitem gent que aporti aliments, que al final és el més important. Nosaltres, com ja us anirem explicant, anirem distribuint diferents punts de recollida a través de tot el territori que ells aniran, i bé, per dir-ho d'alguna manera, ens hem fixat una xifra potser una mica simbòlica, no? Que seria que per cada atleta dels 17 que són que correran, poder recollir un quilo per quilòmetre que correrà cadascun d'ells. Són 17 atletes, uns 600 quilòmetres, són uns 10.000 quilos, que és el que esperem poder recollir a través de tot aquest repte solidari. De ben segur que tot això serà un èxit, ho tirarem endavant, però ara el que cal fer és això, és que tothom sigui conscient d'aquest repte, i per tant avisarem dels punts de recollida d'aliments i que tothom pot aportar aliments. Des del Banc dels Aliments, el que sí que voldria recordar és que a totes les Terres de l'Ebre realitzem diferents activitats, i crec que això és el bonic, no? Que avui puguem estar aquí a Roquetes en una activitat que no sigui només un centralisme de la capital, sinó que a tot el territori puguem dur a terme activitats. I aquesta crec que és molt positiva, perquè es desenvolupa per molta part de fet de tot el territori català, i és el que farà també visible aquesta necessitat alimentària, perquè la necessitat no és només durant el Nadal o durant l'estiu, sinó que malauradament és una necessitat que es manifesta al llarg de tot l'any. Per part meva, res més. Passo la paraula als herois de l'ocasió. Bona tarda a tothom. Gràcies per interessar-vos per aquest nou repte. Agrair a Marc Fernández, a Elena i a l'Òscar per estar aquí, juntament amb l'Ivan, l'alcalde i tots. Bueno, des del primer moment, quan Marc me va dir d'aquest repte i de poder formar l'Ivar, pues bueno, sense pensar ni en les distàncies, ni en els quilometratges, ni res, quan me va dir la finalitat, vaig dir que sí. Després, fredament a casa, vaig analitzar-ho tot i vaig dir, no sé què he fet, però bueno, ja he dit que sí, i quan si diu que sí, es diu que sí. Vull dir, primer és la finalitat, no? Gràcies a Déu he pogut fer uns quants reptes durant aquests anys. Recaudant aliments ja vaig fer un cop, per a una entitat benèfica d'aquí del nostre poble. I bueno, res, crec que en l'ajuda de tots, perquè això és un repte de 16 persones, no d'una persona, però la finalitat que són la gent, que la igualtat que nosaltres volem que hi hagi, tant a nivell del repte, que ja que han format part noies i nois,
volíem compartir-ho en igualtat tot, pues, a nivell alimentari també, no? Vull dir, no hi ha res més bonic que hi hagi igualtat al món, tant sigui a l'hora de sexes, com de races, com de tot. I bueno, serà un plaer formar-hi part. Esperem que, no cal dir que acabant aquí Roquetes, tindrem l'ajuda de l'Ajuntament, del meu club i de totes les nostres terres, com en el seu dia me van ajudar en altres events solidaris. I no dubto d'ells, i ni molt menys, i esperem que se senti parlar de que gràcies a aquest esforç de 16 o 17 atletes que serem, poguéssim pal·liar el sofriment de molts de xiquetes i xiquets i dones i homes de tot el territori català i espanyol. Moltes gràcies per haver vingut, per estar aquí. Moltes gràcies a Marc per prendre la iniciativa. Gràcies, Albert, perquè t'ha sigut el culpable, un del qual que hagi dit que sí. Gràcies a Òscar i gràcies a Ivan. Bé, aquest repte solidari consisteix en fer 600 quilòmetres non-stop. Se sortirà des de Sant Martí d'Empúries i arribarem a Roquetes. Se pretén fer en 6 dies. Sortiríem el 24 d'agost a les 6 del matí i arribaríem el 29-30, si tot va bé. I bueno, l'objectiu consisteix en que cada lloc per on passarem que sigui un punt de recollida d'aliments, no? I, bueno, i fer ressò perquè no només que es puguin aportar aliments, sinó que també es puguin aportar diners per a poder gestionar, o sigui, perquè la logística sortirà en 10.000 euros, crec que sortien. Vale? Llavors, que es pugui col·laborar com se pugui, no? I bueno, i això, la idea és fer el més ressò que poguéssim, no? I bueno, i aconseguir que pugui recollir i recaptar la més quantitat d'aliments que poguéssim i, bueno, i que moltes famílies que estan passant fam, no?, que se pugui cobrir esta part que és com a primera necessitat, no?, per a que després els altres recursos els puguen invertir en cultura o en oci, no?, que puguen incorporar-se a la societat i que puguen, que, bueno, que això farà que milloriguen, no?, el seu estatus. Bona tarda a tots, agrair-vos la vostra presència, agrair a l'Ajuntament que ens hagueu cedit a aquesta sala, agrair a l'Òscar que hagi vingut i que ens ha fet una mica també d'enllaç amb vosaltres. Agrair sobretot l'Albert i l'Helena per haver-los enganyat i sobretot agrair a la multitud de gent que d'alguna manera altruista i desinteressada ajuda a que puguem omplir una mica les bosses d'aliments el dia a dia. Per què aquesta iniciativa? Crec que la iniciativa ve de ja fa molt temps, en el qual es van començar a fer campanyes, a fer reptes solidaris, a fer activitats en les quals anaven encaminades a recollida d'aliments. Llavors ja fa un temps d'ençà que vaig pensar en què es podria fer un repte en el qual inclogués bastants corredors a nivell de trail, a nivell de muntanya, i en el que poguessin fer un recorregut que d'alguna manera ajuntés les quatre províncies, no? Quatre províncies, perquè no deixa de ser Terres de l'Ebre, deixa de Tarragona, però encara que ho vulguin pensar d'una altra manera. Llavors, en principi, crec que era ajuntar les quatre províncies i que poguéssim ajudar d'alguna manera a que aquest recorregut finalitzés en un punt que crec que important i que bueno, que fos, pues, d'alguna manera, pues, simbòlic, no? La gran idea la va tindre l'Albert, aquí, que va comentar d'acabar aquí a Roquetes, per això estem avui aquí. Crec que és important remarcar-ho i també remarcar-lo amb ell, que va ser el que va comentar de fer non-stop.
perquè crec que és important saber-ho, que el tema de fer-ho non-stop es va creure oportú que potser tindria més ressò a nivell de tothom, a nivell social, perquè no hem d'oblidar que non-stop és sense aturades. Sí que pararem de tant en tant, pararem a fer un entrepà, pararem a dormir una horeta, dues horetes com a molt, però serà tot seguit. Iniciarem el 24 d'agost, com bé ha dit l'Helena, i acabarem, si tot va bé i si tot va sobre la marxa, el 29 aquí. En principi, jo crec que no hem d'oblidar que aquí no val de noms, no val de dir Helena, Albert, Marc, Josep, és igual, no val dir noms. Aquí el que som voluntaris. Crec que som voluntaris perquè hem de remarcar que per fer actes d'aquest tipus crec que hem de donar importància a el que fem, no? I al final és la finalitat, la motivació, és el que ens porta a fer que puguem ajudar d'alguna manera, no?, al Banc dels Aliments, i crec que d'alguna manera ser un voluntari més pues ajuda que puguin fer-se aquests esdeveniments i aquests actes. I per això que non-stop aliments, com diu el Camí de l'Esperança, és un reclam a aconseguir una mica de part de tothom que s'entén molt aquí a Catalunya, i sabem que el territori és molt solidari, però hem d'intentar que aquest repte solidari que es fa a l'agost no es deixi de fer, no? que si podem ajudar una mica al dia a dia, pues, que ho aportem. No? Nosaltres intentarem des de lo que ens ocupa aquest repte personal i també solidari, és de que puguem aportar el màxim de quilos possibles abans d'arribar al repte, i que després puguem parar els municipis que ja establiran el Banc dels Aliments. Ja ho farem, però nosaltres intentarem de que abans de que s'aconsegueixi o que s'iniciï el repte, aconseguirem els quilos d'aliments que necessitem. Per altra part, també, no sé, som 17 persones, 17 corredors d'arreu del territori i part de fora. Crec que és molt important que es tingui en compte a l'hora de dir que surten a córrer 600 quilòmetres. Jo crec que el que més important és que arribem les 17 persones aquí a Roquetes. El més important és que la gent que pugui saber per on passem, que ens trobin pel camí, que ens acompanyin, que ens ajudin a continuar, i que sobretot que d'alguna manera que es col·laborin, no? Això és el més important. No sé si voleu afegir alguna cosa. Crec que... Si teniu vosaltres alguna pregunta. Logísticament, quanta gent estarà involucrada? És complicat saber a hores d'ara, i més a 5-6 mesos vista, però tenim... Ara per ara anirem acompanyats amb furgonetes que ens faran l'assistència, que crec que és el primordial, tindre assistència en aquests casos. Llavors, ara mateix tenim 6 furgonetes, és a dir, equival a 6-7 persones que ens vindran i ens ajudaran, i també, per el que ens consta, és que des del Banc dels Aliments s'està parlant amb els municipis per on anem passant, perquè si hi ha persones interessades en fer acompanyament d'equips quilòmetres, que ens acompanyin. Jo sé i em consta que alguns municipis per on passarem també tindrem el recolzament i ajuda per el que faci falta, menjar, dormir, però com el dormir el farem molt poquet, com diuen aquí, molt poquet, doncs llavors jo crec que el que ens ajudarà més és que puguin col·laborar de forma amb aliment, no? Que és el que ens interessa al fi i al cap. Espero que tingui molt ressò mediàtic aquesta prova a banda d'aquí a Catalunya. Òscar, això depèn de tu. Bé, jo crec que cada vegada, com un cop més se vagi aproximant també la fita, el ressò anirà augmentant, i sí, la veritat és que com a Banc dels Aliments sempre tenim molt de recolzament per part dels mitjans, no només del territori, sinó també de més a nivell de tot el territori català, i estic segur que un cop més el tornarem a tindre, perquè l'ocasió se ho mereix. I també, remarcant això, sabem i ens han comentat des del Banc dels Aliments de Barcelona que hi haurà una campanya, que em sembla que és de la FAM, que s'inicia a l'abril, a la qual es farà una presentació
amb els corredors que puguem anar-hi i presentarem també el projecte i el farem a Barcelona. Jo suposo que de mica en mica s'anirà coneixent. Aquí jo personalment crec que a les Terres de l'Ebre dues persones com són l'Albert i l'Helena són persones amb majúscules, crec que no es pot dir res que no sigui bo i crec que porten molts quilòmetres i ho sabeu vosaltres, ho sabem nosaltres. Crec que el repte el faran, bueno, amb una cama, si volen, i que ens ajudaran molt a que aquí també Terres de l'Ebre ens acompanyin i d'alguna manera també se solidaritzin amb el fet, no?, del repte, que el que més important és recaptar el màxim de quilos d'aliments possibles. Això és. Els aliments us repartireu equitativament entre les quatre províncies, amb els aliments de les quatre províncies, serà per a Terres de l'Ebre? Com... La veritat és que no ho hem acabat de concretar, però entenc que seguint la dinàmica habitual del Banc dels Aliments, que és repartir els aliments segons el territori, que ells aliments que portin els conciutadans de les Terres de l'Ebre es quedaran a les Terres de l'Ebre, aquells aliments que es portin a ciutats del Camp de Tarragona al Camp de Tarragona. Per tant, nosaltres sempre posem el sentit comú per davant, no tindria cap sentit que aquests aliments comencessin a fer quilòmetres amunt i avall. Clar, pensa també en aquest cas que som molts corredors de moltes zones. Llavors, el que sigui nosaltres, clar, quan anem al nostre ajuntament, anem al nostre centre cívic o on sigui Càritas, Creu Roja, sempre intentem de dir i posar i tirar cap a casa, no? Intentem d'aportar el màxim, però cap a casa. Llavors intentarem de que cadascú que és d'una diferent zona, pues que intenti portar-ho a la seva zona, vale? Per això s'ha buscat corredors de diferents zones del territori. És això, més que res. Va estar oberta la possibilitat de que es puguin inscriure més corredors? Jo no. Està oberta i estarà oberta sempre. Les portes les tenim obertes. Això sí, són 600 quilòmetres. Hem de tenir-ho en compte i sabem que és complicat. Fins i tot per nosaltres, eh? No és dir, vinga, vaig a fer una cursa de 20 quilòmetres. No, són 600 quilòmetres i és el dia a dia. L'Albert, i ho sap perfectament perquè ha estat fent molts reptes personals i solidaris, i sap perfectament que el dia a dia d'agafar i agafar una dinàmica de quilòmetres costa moltíssim. El cap l'has de tindre molt centrat, has de saber què és el que tindràs el dia següent, com afrontar-ho, has de descansar. En aquest cas no descansarem, llavors el cansament vindrà... internament i el coco haurà de treballar moltíssim més i després també pues, alimentar-nos bé, que és el principal. Si tu no poses gasolina al cos, malament. Llavors, i l'Albert això et pot contestar ell, que a més sap perfectament el que hi ha. No, el tema és que sempre que s'afronta un repte, jo sempre he dit el mateix, no? Vull dir, la finalitat solidària ha de ser més forta que el repte en si. Si la part solidària és inferior a el que tu vas afrontar, no el pots aconseguir mai de fer. Vull dir, sempre que s'han intentat fer reptes, en aquest cas solidaris, jo la finalitat que sempre li he buscat és que siguem més forta que aquell repte que anava a fer. Només així pots aconseguir no aturar-te. I en aquest cas és el mateix, exactament, la finalitat és més forta que... considero jo que els 600 quilòmetres que anem a afrontar, però aquí hi ha un agravant més, que és el tema que som 16 persones. Jo no depenc de mi, ni ella depèn d'ella, ni ell depèn d'ell. Cadascú hem de ser conscients i conseqüents en el que anem a afrontar, són 600 quilòmetres non-stop, i la finalitat més important de totes, a part de recollir el màxim d'aliments, és que arribéssim els 16 corredors. No es tracta d'aquell que corre més o aquell que corre menys, o si aquell s'està quedant i el deixem allí en aquell poble i nosaltres seguim, perquè si no arribem a l'hora al poble de destí. Això no té cap sentit, ni cap significat, ni cap res. La finalitat és que arrenquéssim 16 persones de Castelló d'Empúries i que arribéssim a Roquetes el dia 29. Sant Martí d'Empúries. I que arribéssim a Roquetes el dia 29, 16 persones. Aquesta és la finalitat, en tot el màxim d'aliments possibles. No es tracta de cap ego personal de ningú, ni aquí ha de destacar ningú més que per un altre, més per damunt de l'altre, no? Vull dir, la finalitat és aquesta, vull dir, i per això, doncs, sí, pot vindre
Com més sigui gran serà el pelotón, per a mi, personalment, per a mi millor. És que no es tracta de destacar per damunt de ningú altre, no? Vull dir, aquí el que es tracta és que destaquin els aliments, no?, que s'aporten. És a dir, que a conseqüència de lo que van afrontar, com més irem, pues, bueno, en este cas millor. I també remarcam això, és molt important que en aquest repte, que som 16 persones o 17 persones, hi hagin 3 noies. Això és remarcable perquè crec que és molt important que hi hagin noies, i l'Helena ho sap, que vaig estar batallant fins a l'últim moment per a veure si podia vindre això, perquè considero que els reptes han d'assolir-los la gent per igual, no? Com ha dit abans l'Albert, i amb una cosa té molta raó, és la igualtat, no? Crec que aquesta igualtat, si s'equiparés, haurien de ser 7 nois i 7 noies, però en aquest cas és molt difícil trobar una noia que faci tants quilòmetres. L'Helena me preguntava, és que jo no sé si em veuré capaç, això. Jo crec que es veurà capaç, fins i tot acabarà millor que tots nosaltres. Això estic superconvençut. I amb el tema de que vingués més gent, a nosaltres ens faria molta gràcia que vingués, que ens acompanyessin el màxim de gent possible, però és complicat trobar aquesta sèrie de gent. Per què? Per raons de ser la persona, pel tarannà de cadascú. És molt complicat i ho sabem, i moltes vegades que hem anat a curses i veiem, no?, que molta gent, primer vegades, les victòries o pòdiums, que no pas l'acompanyar o estar amb alguna persona, no? I això crec que hi hem de donar la volta i saber que és difícil el repte, però jo crec que el podrem assolir les 16 persones.